Bona tarda. Avui tenim amb nosaltres a l'Estel Tomasa Moragues, callosenca i guanyadora del Premi Nacional de Dansa realitzat a Tarragona aquest mes de maig. Hola, Estel. Hola. Amb quants anys vas començar a ballar, Estel? Amb 5 anys. I on vas començar a ballar? A l'escola de ballet amb el Garrot. En quina modalitat? En clàssica. Què et va portar a provar-ho? Doncs, bueno, des de ben petita que ja ballava i mira, m'agradava molt i per això vaig començar a fer ballet. Vas demanar de que t'hi portessin, eh? I què és el que més t'agrada del ball, Estel? Del ball... Quan balles, què és el que més t'agrada? De com et sents o de quan entrenes? Què destacaries? És que quan ballo, bueno, no penso en res i em diverteixo, és divertir-me. Quin és l'estil de ball en general que més t'agrada? Bueno, bàsicament el clàssic. El clàssic, però jo també t'he vist ballar modern, eh? I ho sí, fas molt modern, bé també. També. I el clàssic és el que balles, eh? M'has dit? Sí. Quants dies a la setmana entrenes, Estel? Quatre dies. I on ho fas? El dilluns, el dimecres i el divendres ho faig a Manresa, a l'escola de ballet al Garroig, i el dissabte ho faig a Mataró, amb el Jove Ballet de Catalunya. I a Mataró també fas clàssic, eh? Sí. Val. Quins premis, en el Premi Nacional que vas participar a Tarragona, veiem que portes moltes medalles. Ens pots explicar de què són? Bueno, aquestes que tenen aquestes estrelles aquí són de la semifinal, que una vaig treure amb clàssic, or amb unanimitat, i amb l'altra, modern, vaig treure or sol. I a la final vaig treure de clàssic or i amb modern vaig treure plata. I quina és la diferència entre el clàssic, o sigui, quina modalitat de modern balles? Jazz. Jazz. I clàssic? Hi ha alguna modalitat? No, és clàssic. A seques? Sí. Vols dedicar-te a la dansa quan siguis gran, Estel? M'agradaria molt i arribar a ser ballarina professional. T'agradaria? I com m'has explicat abans, l'any que ve passes a anar a l'institut. Sí. Podràs continuar entrenant el mateix o és la teva intenció, si més no? És la meva intenció, però jo crec que sí que ho podré fer tot. Val. I com es prepara ara aquest estiu pel que fa a la dansa? Doncs faré un curset de ballet allà a Mataró, amb el Jove Ballet de Catalunya, 3 setmanes allà. Com si fossin unes estades, però sí, com unes estades, però de dansa. Molt bé. I no sé si el fet de ballar dansa té diferents categories? Bueno, fem uns exàmens cada any que són per nivells. Jo ara, per exemple, estic al quart nivell. Val. I a banda de la dansa, si et queda temps, tens altres aficions? Bueno, sí. Què més t'agrada fer? Bueno, a mi m'agraden molt els naturals, els animals i això. I tens temps? Sí. Bueno, tens temps per tot, eh? Mm. Bueno, molt bé. Doncs, vols dir afegir alguna cosa més, explicar-nos alguna anècdota que t'hagi passat o durant el Premi Nacional o durant tots aquests anys que portes de ballant, alguna cosa així simpàtica que t'hagi passat? Bueno, doncs aquest any, com ja us he dit, he fet un examen i aquest any he tret un 91 sobre 100. Carai, molt bé, molt bé. I a banda d'aquest premi que has participat, preveus participar en altres premis o en altres concursos? Sí, bueno, la meva mestra d'allà, el Jove Ballet de Catalunya, bueno, em va dir que aniria a París a fer un concurs també. Un concurs de dansa? De dansa, sí. I què, nervis? No, de moment no. Quan s'acosti el dia poder sí, eh? Sí. Bueno. Doncs res, fins aquí l'entrevista amb l'Estel, una jove promesa callosenca, eh?